Bona nit a tots. La veritat és que estic una mica trist, perquè estem en una mala ratxa. Fa més de 10 dies que no guanyem cap títol i això no ens ho podem permetir, no? És gravíssim. No, home, no, és broma. La veritat és que som l'hòstia. I aquest any tornarem a guanyar-ho tot. Fins i tot la Copa Catalunya. Ziga-zaga! Ziga-zaga! Però, mister, aquest triomfalisme desbocat no fa per tu. Que tens febre o què? Deixa, febre. Estic bé. En realitat, jo sóc així. El que passa que les rodes de premsa he de dissimular. Entens? Però aquí, a TV3, entre amics, puc dir la veritat. Ho guanyarem tot! El triplet i l'altre triplet. Supercopa d'Espanya, Supercopa d'Europa, Mundialet de clubs. Ziga-zaga, ziga-zaga. Mister, això sona pitjor que un concert dels Coldplay, eh? Ei, no et fotis amb els Coldplay, que són amics meus, eh? Sí, bé, l'amistat està sobrevalorada, mister. Mira, si no, l'amics que era el Letó. Si ja no me n'en recordo de l'Eto. A més, ara ja tenim a l'Ibrahimovic, eh? A l'Zlatan. Mira, passa, Zlatan, passa. Ciao, ragazzi, sono Zlatan. Caso un Cristo, però si és lo puto gegant del Pi. Questo è la TV3, no? Io sono molto fan de TV3. Philip Prim, Tresi l'astròleg, La vida en un xip, El joc del segle, La vicenteta. Ma dove sta la vicenteta? Però queden patolles, Zlatan. Si aquests programes que parles són de l'any de la Picó. És que saps què passa? Que és tan alt que les coses li deben estar al cervell. Eh que sí, Zlatan? Oh! Sí. Doncs aquest any no us perdeu el Barça. No us perdeu la programació d'aquesta temporada de TV3. I sobretot, no us perdeu Cracòvia. Ni el concurs de gossos de Ture. Ni el programa de la trinca, com mi piace la trinca. No vedo un pam, no vedo un pam.